In my family, we say that there are not two harvests that are the same. And this year, 2022, is no exception. So come with me, because we are going to talk with Josep Sabarich, our head winemaker, to talk about how has been this harvest. Déu-n'hi-do, quin any més particular que hem tingut, eh? Ostres, un any que ens en recordarem. Ens en recordarem durant molt temps, sí, sí, perquè ens ha passat una mica de tot, no? De fet, ha plogut poc, eh? Ha estat un any molt, molt sec, sí. Però ho comentàvem, la gran diferència han estat aquestes onades de calor, no? Exacte. Això és una cosa que rarament ens passava, ens havia passat alguna vegada, molt eventualment, abans, no? Sí. Però ara sembla que això cada vegada pot ser més probable que ens passi, no? Sí, sí, abans en podíem tenir una, no? I aquest any hem tingut quatre, no? Sí, sí. I amb això, la poca aigua que ja havia caigut, se l'ha emportat una altra vegada. S'ha evaporat, sí, sí. La vinya ho ha patit, no? La vinya ha patit un estrès hídric des de primers de juny, sí. Important, no? Però, bueno... Com a coses bones és que l'estat del raïm ha estat bo. No hem tingut botritis, no hem tingut fongs, no? Ha estat, sí, un estat sanitari bo. Però en la part més complicada, una baixada de rendiment molt, sí, alta, sí, no? Sí, sí, sí. Això s'ha notat, ha anat una mica diferent, depèn de les finques, de les parcel·les, no? Però la caiguda de rendiment ha sigut general a tot arreu i en alguns llocs molt important. Ara ve la feina. Sí, sí, ara ve la feina important de treball al celler. Bueno, feina que ja portem fent bastants dies, ja des de la vinya, seleccionant, collint el moment adequat, no? I ara, bueno, ara hi ha els vins en fermentació, començarem malolàctiques, bueno, es ve tota la feina post-verema. Bueno, aquests són els últims cabernets ja que ens estan entrant ja a principis d'octubre. Eh? És l'últim que estem entrant, eh? Mm. Però ja veus que a nivell d'estat sanitari, de, sí, qualitat, això pinta superbé. Eh? Bueno, són valles realment aquest any molt petites, no? Amb molta pell, però molt sa tot. Eh? En tindrem menys, però serà bo. Exacte. Doncs, si et sembla, podem anar a tastar un cabernet, els que tenim fermentant. Som-hi, va. Vinga. Mira, anem a tastar aquesta tina d'aquí, si vols, que és un cabernet d'aquí de la part de baix. Tal com vam estar parlant, aquest any hem decidit fermentar-la amb roure, sí, perquè hi ha un punt més de color, hi ha una miqueta més de taní, llavors jo crec que tota la feina que li farà el roure ens ajudarà molt a endolcir el vi. Normalment la fermentam amb inox, no?, aquesta, sí, parcel·la, però sí, sí, bueno, sí, que aquest és un any una mica més càlid i, sí, pot funcionar bé. Jo crec que sí. Ara està a final de fermentació, està acabant el sucre, es deu tenir 5 o 6 grams de sucre. Uh-huh. I té un color molt maco, eh? La veritat és que de color aquest any no en falta. No, de color està molt bé. I el fruit també té bon fruit, eh? Ara està potser una mica més apagat, final de fermentació, però, uh-huh, però hi ha molt fruit, hi ha molt potencial de fruit. Uh-huh. Sí, ja està quasi acabant. Encara li queda aquest, sí, punt de dolç, però ja està quasi. Doncs si vols podem anar a tastar altres coses aquí al celler. Vinga, som-hi, som-hi. Hola, Pitu. Com va això? Hola, què tal? Bé? Bé. Vinga, sí. Què estàs fent per aquí? Estic fent batonatges perquè els cabernets han acabat la malo. Que aquests són els primers cabernets que han acabat, no? Sí, són els primers. I què tal? Molt bé, s'aguanta molt bé la lia. Fantàstic, molt bé. Molt bé. Doncs anem a tastar, si vols, a Moneu, que tenim aquí. Vinga. Que tenim aquí amb fermentació. Molt bé, a veure què et sembla aquest moneu d'aquí del castell, de tota la part de vinya en bas que tenim aquí. El moneu, dintre de tot, dintre de ser un any que ha plogut poc, també es va collir força, força tard, eh? En relació amb les altres varietats, sí, negres. Sí, va aguantar molt bé. Va aguantar força bé, sí, la sequera, sí. Molt bon nas, eh? Té aquesta part de fruita, però els especiats també. Sí, molts especiats, molt complex ja en aquest moment tan jove. I el que m'encanta és que recuperem aquestes tradicions, no? Com es feien els vins fa, sí, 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 molts molt anys. Temps, sí, sí. Doncs una varietat ancestral així amb fora és fantàstic. Eh? Sí, i a més li funciona molt bé el moneu, perquè amb, sí, aquesta tensió, aquesta acidesa que té, el treballar-ho amb terra cuita l'ajuda a arrodonir-se. Bueno, Josep, felicitats, eh? Perquè aquí hi ha una molt, molt bona feina. Hi ha una feina d'equip important. Molt bé, merci. Well, at this time, I'm going to continue tasting wine with Josep Sabarich, but I would like to take the opportunity to thank all the team here at the winery, because this has been a challenging harvest, yet they are doing a very good job, and every single wine we are tasting here is really tasting great. So now I cannot wait for the fermentations to finish, I cannot wait for the final aging of the wines,
And one day we're going to bottle these wines of the vintage 2022, and you will be able to find them. And I'm sure we're going to open these bottles, we're going to enjoy them, and we're going to toast together. Salud!